És fantàstic. Arribar a aquest nivell amb aquesta gent aquí per treballar per l'Ajuntament és esperançador i no Anonymous, i estic segur que podem guanyar l'alcaldia de Vic i l'Ajuntament fàcilment i les decisions municipals aquests propers anys. És importantíssim que la ciutat se senti ben representada i que quan es governi en nom de tots. I és importantíssim que els ciutadans puguin expressar les seves inquietuds i necessitats a l'Ajuntament perquè se'ls resolguin i puguin viure com Déu mana. I per això el lema és aquest d'aquí, que diu més Vic que mai. I això no vol dir que Vic sigui una ciutat tancada, sinó al revés, oberta per tothom i sigui capital. Que sigui capital de la seva comarca, de la seva vegueria de l'Alter i una capital important de Catalunya, influent en les decisions del nostre país. Amb aquesta filosofia és la que nosaltres volem treballar i aquest és l'equip que ho vol fer-ho. Per tant, jo us demano que ens accepteu com som, el que som, i us asseguro que entre tots plegats intentarem tirar aquest repte. Són gent que són de tots els sectors de la ciutat. Podeu veure molta gent diversa, de molts llocs diferents, amb professions diferents, i gent jove i gent que tenen ganes de treballar, com ha dit molt bé Sebastià, que ho han demostrat aquests dies, i ho demostrarem en el futur. Aquí us he donat un fulletó, que hi ha la presentació una mica del candidat, i comença amb mi governarem tots, el primer que comença, no? Una mica, i és el missatge que avui, com a equip de Convergència i Unió per l'Ajuntament de Vic, volem donar tots plegats que amb nosaltres, tots els ciutadans de Vic, estan representats per cada